Passeig de Gràcia de Barcelona, on d'aquí a pocs minuts ha de començar la penúltima prova de la competició de velocitat, de patinatge de velocitat d'aquests Barcelona 2019 World Roller Games, els Jocs Mundials del Patinatge. En concret, la penúltima prova serà la marató femenina i l'última serà a partir de les 10 del matí, que també la podran seguir en directe per l'Esport 3, la marató masculina. Ens centrem en aquesta marató femenina amb un total de 276 participants. Faran un recorregut de 42 quilòmetres i 195 metres, en concret amb un circuit al qual es faran 5 voltes, un circuit de 8 quilòmetres i 439 metres exactament, un circuit que parteix d'aquí del Passeig de Gràcia, pujarà fins a l'Avinguda Diagonal i d'allà enfilant cap a la zona universitària on hi ha el final d'aquest circuit. Allà tornaran per les seves mateixes passes, és a dir, per la Diagonal, i tornant fins aquí al Passeig de Gràcia per completar aquesta primera volta. Aquestes són les patinadores de l'equip de la Xina Taipei. En total són 8 les patinadores que poden inscriure's per cada país. Així les veuen totes les patinadores que estan ja preparades, amb nervis, per començar aquesta marató femenina. Com cada dia ens acompanya en les transmissions del patinatge de velocitat d'aquests Jocs Mundials del Patinatge, els World Roller Games, Barcelona 2019, el Roger Vallverdú, patinador català, expert, que coneix com pocs tots els intríngulis i tot el món del patinatge. Roger, bon dia. Hola, molt bon dia. Avui ens ha tocat matinar una mica, però l'espectacle valdrà la pena, segur que sí. Exactament. Com sempre, colombianes, italianes, alemanyes, bé, les espanyoles també algun paper podran fer. Aquí tenim, per exemple, l'equip colombià. L'espectacle està, insisteixo, garantit. Colombianes favorites? Doncs, hi ha una mica de tot, les no? Italianes. Les italianes, mira. L'equip francès corre molt bé les maratons. I l'equip espanyol, estic segur que Maite Enfini i Mayalen Oñate també ho podran fer molt bé. Les holandeses també corren molt bé les maratons. Sí. I no, com no hem vist el circuit, segurament aquí tenim una recta molt llarga i veurem uns ritmes molt diferents, que hi ha gent que els afavoreix. Val a dir que per primera vegada al Campionat del Món de Patinatge tindrem l'oportunitat de veure una marató en la que també es corre la categoria màster, és a dir, patinadores, en aquest cas, que tenen més de 30 anys. Sí. És així? El que s'ha fet, no, és unificar el Mundial Absolut amb el Mundial Màster, que veurem, no, surtant a les files de darrere, que és Màster 30, Màster 40, Màster 50, Màster 60, i anant endavant. Exacte. No és només una categoria. I bueno, corren júniors i sèniors també, plegats, sí, plegades. A més, a la part darrere de tot, tenim la categoria Open, total, o sigui, vol... popular, per entendre'ns, exacte, més o menys. Popular, que no s'han inscrit al Campionat del Món de màster o d'absoluta, estan inscrits al general. És la primera vegada que es fa i a veure com surt. Sí, sí. Aviam, quan parlem de marató a la ciutat de Barcelona, doncs clar, el que ens ve al cap és la marató de córrer a peu, diguem, no? La marató atlètica. En aquest cas, serà la primera vegada, vaja, que jo sàpiga, que es correrà una marató a la ciutat de Barcelona, en aquest cas amb patinadores, i hem de parlar dels registres. Clar, evidentment es va molt més ràpid patinant que corrent, per tant, hem de preveure, doncs, un temps per aquesta marató femenina, sí, aproximadament... Jo crec de 1-10, no? Estarà a prop de... 10, sí. Tenim una baixada molt potent. Tot i que la pujada decelerarà una mica el ritme, la baixada segurament serà molt ràpida, molt, molt ràpida, i el temps segurament estarà molt a prop del rècord del món. El rècord del món està en 1 hora 10 minuts, i aviam, tenia per aquí la dada... 1 hora 10 i 43 segons, 431 mil·lèsimes, vaja, 1 hora 10 minuts i 431 mil·lèsimes, i em sembla que està a punt de donar-se la sortida. Atenció, aquí està la sortida d'aquesta marató femenina. L'equip coreà, no? El World Roller Games, eh? Sí, sí. Encara. És veritat que abans no havíem parlat de les coreanes, però que també tenen molt a dir en aquesta marató femenina. Sí, la veritat és que han esgarrapat moltes medalles, tot sigui dit, tant al circuit marítim, van endur-se diverses medalles, i ahir també en la prova de 100 metres, no recordo que s'emportessin cap medalla, sí, la Xina Taipei, però les coreanes van estar sempre en semifinals. És una de les úniques seleccions que en els últims 10 anys, un any, ha pogut treure-li a Colòmbia l'or del medaller.
Han arribat ja les patinadores a l'encreuament amb l'Avinguda Diagonal, a la plaça Cinc d'Oros, i enfilen la Diagonal. Aquesta és la part de la Marató, aquesta part del circuit, on, evidentment, tendeix a pujar, tendeix òbviament. Quan tornin, un cop hagin arribat a la zona universitària i girin, doncs aleshores serà quan, diguem-ne, que podran accelerar més. Això és molt habitual, oi, en Marató, que veiem aquesta molt formació, diguem-ne. Molt, no? Molt habitual. És molt habitual que el grup s'estiri, perquè és molt important estalviar forces, anar darrere d'algú, gairebé com podem veure l'atletisme o el ciclisme, no? És molt més còmode anar a roda. Aquí veiem l'equip espanyol, diguem-ne, en perfecta formació. Aquí ho veiem, que hi ha els diferents, diguem-ne, desnivells, pujades i baixades, Una mica, en aquest sentit, podríem dir trencacames, entre cometes, oi? Sí, la pujada no serà còmoda per ningú, estic segur, i... però la baixada sí que sé que ho serà. Ja en els primers, encara no dos minuts de cursa, doncs ja veiem, lògicament, les patinadores que no són professionals o que no són partícips del Campionat del Món. Ah, exacte. Molt normal, segurament veurem alguna doblada. Segur, segur. La diferència, segur. Ara mateix estan escalfant, entre cometes. Sí. Ja veurem, no?, com dintre de poc potser comencem a veure algun intent d'escapada. Aquest és l'equip francès. Francès. O, sí, exacte, francès, amb el mallot més fosc i una miqueta més clar, blau, les italianes. Sí, les italianes. Va dir, no?, que és molt probable que alguna Master 30 arribi juntament amb la competició absoluta. Ja molt de nivell. I veiem una patinadora que s'ha equivocat a carril, sí. Segurament ha quedat... Exacte. Molt apretada. A veure, els jutges que diuen d'això no està permès, al principi. Clar. I, bueno, no sé si ho he fixat a les rodes, no? Sí. Durant la resta de curses hem estat... més habitual ha sigut veure 4 per 110 mil·límetres. No? Sí, 4 rodes, per patir, de 110 mil·límetres, sí, de diàmetre. Sí. A les maratons és l'única prova on està permès portar 3 per 125. Ahà. Sí, és a dir, pots portar 4, però seria massa farragós per fer les curves. Sí. Aleshores, quan se'n posen 3, et permet portar un ritme, el mateix ritme, amb molt menys esforç, no? Després et posa un ritme molt constant. Sí. Però et treu, per una part, el canvi de ritme. A les maratons aquest canvi de ritme no és tan important i veurem a moltíssimes corredores, incloses les absolutes, que passaran de la configuració de 4x110 a 3x125. Sí. Arriben a la plaça Francesc Macià, en aquest cas. Bé, jo ara... és la part del darrere, òbviament, la part de darrere del grup. Les colombianes també, amb dues alemanyes, perdó, que les tenim en primera posició, i l'equip colombià, però entremig també tenim corredores d'altres països. I, no, són d'altres països, en aquest cas et diré que el mallot que hi havia allà era colombià i són noies d'un equip colombià. Val, d'acord. És que clar, no veure-les totes exactament igual, és una de les coses component. Que veurem en aquesta marató, que és una mica diferent, no? El sí. Open podria ser que mitja Colòmbia decidís venir aquí i ajudar el seu equip. Aleshores veuríem què passaria, no? Quines queixes hi hauria, s'ha fet la prova i jo estic segur que estarà bé, no?, que qualsevol patinador pugui ser... Parlaves de les tres rodes, però veig que moltes també van amb les quatre, Sí, bueno, hi ha una de les coses, no?, que segurament... Poden anar amb tres, no estan obligades. No estan obligades, es pot triar. Segurament la meva decisió en aquesta marató, que té tanta pujada, seria 4x110, no? Costa molt més... costa molt menys accelerar aquestes rodes. Sí. Les de 125 costa... bastant més, i en un terra totalment pla vas molt còmode. De fet, fa una estona, no, mentre estaves tu explicant coses, he vist, no, com s'apretaven, com la forma de patinar, la pauada anava cap a darrere i no anava lateralment, com veurem a la baixada. La forma de patinar canvia una mica, no? Jo ho puc analitzar, segurament. Veig la comoditat de les patinadores, però... Bueno. Aquesta és la patinadora popular, evident. Sí. Per la indumentària, bueno, queda bastant clar. Posa el mallot d'Israel. Sí, però vaja. Em sembla que eren les noies d'Iran, anaven vestides amb una espècie de mallot que era realment com un vestit. Correcte. Que era el tema cultural. Sí. Estaven obligades a córrer així, tot i que en atletisme és complicat, en patinatge realment et portes un parapent a darrere. No, ho feia, tot i així ho feien molt bé. Sí. Veiem a Maite Encín, no? Sí, que va buscar el cap davant de la... Hi ha corredores que els interessa, no?, fer curses més dures, corredores sprinters que, si la cursa és suau, sense escapades, arriben a l'esprint i se l'asseguren. Exacte, perquè aquí, clar, diguem-ne que quan parlem de marató,
el que a qualsevol afició de l'esport li ve al cap, sigui atleta o no, és que és una cursa de fons i una cursa llarga, dura. Bé, aquí estem parlant de velocitat, perquè aquesta no deixa de ser una prova del Mundial de Patinatge de Velocitat, que és la més llarga, però en qualsevol cas, això, clar, és que van molt ràpid. Sí. La marató oficial, no? És la distància oficial, sí que és cert que hi ha una cursa pel món de 100 quilòmetres, que és més o menys com la marató de córrer, no?, per temps. Sí. És duríssima. Corrent, vas amb sabatilles, et fan mal els peus, amb patins, els patins són molt rígids i acaben tothom amb moltes bullofes, moltes. Però la prova de marató dura només una hora, normalment es veuen moltes escapades. En aquest circuit, en pujada, difícilment veurem alguna, crec jo, i ho veurem a la baixada. Segurament a la sortida de la curva de dalt de tot, de zona universitària, estic segur que a partir d'allà comencem a veure algun intent. Potser no a la primera volta, exacte, però estic segur que a la segona volta endavant ho veurem. Doncs continua avançant el grup. Davant anava l'equip italià, encapçalant el gran grup de patinadores en aquesta marató del World Road Games Barcelona 2019. La imatge espectacular de la Diagonal, absolutament buida de cotxes, que això no es veu cada dia. No es veu gairebé mai, això. Sé que el patinatge a Barcelona ha sigut un esport molt important, s'han fet moltes curses durant molts anys. No sé si una s'ha arribat a fer una marató, però val a dir, no fa, em sembla, uns 60 anys o alguna cosa així. Tinc un retall a casa, no?, d'una cosa que tenia la Federació Catalana guardada, que era una pista de patinatge al mig de plaça Catalunya. Veiem la dorsal 43, que és l'alemanya Larissa Kaiser. I també veiem la italiana Francesca. És la Francesca. La Francesca va segona, la Francesca Lollobrigida. Que els espectadors que hagin seguit les transmissions de velocitat d'aquests World Roller Games per l'Esport 3 ja sabran que és la neta neboda de la mítica Gina Lollobrigida, la tribu italiana dels anys 50 i els anys 70. Doncs la Francesca Lollobrigida, que ja ha guanyat bastants campionats del món, per no dir molts. Vull dir que aquí a Barcelona ja s'han portat diverses medalles d'or i aspira també. Veiem aquí, no? Aquest ja moment, exacte, que arriben a la part final del circuit. I just aquí donaran la volta completa d'aquests 180 graus i ara sí enfilaran en principi la part més favorable del circuit, que és tornar a arribar cap avall. Exacte. És a dir, que ara hauran corregut uns 4 quilòmetres aproximadament, una miqueta més de 4 quilòmetres, tenint en compte que el circuit complet són 8 quilòmetres i 439 metres en principi, per completar els 42 quilòmetres i 195 metres que té la marató. Fan la sortida aquí a Passeig de Gràcia, on estem nosaltres. Després les voltes les donaran al voltant de Diagonal. Sí. I la final arribaran aquí a l'arc de meta, que el tenim a Passeig de Gràcia. D'acord, és a dir, que per aquí no les volem passar fins a l'arribada. Fins a l'arribada, exacte. Correcte, val. Jo pensava que passàvem per aquí i tornàvem a anar pujant. No, aquí només hi ha la meta, aquí on estem situats nosaltres, a Passeig de Gràcia. Sí, veiem, no sé si pots veure la comoditat a l'hora de patinar, que abans totes anaven molt més separades, cadascú era al seu espai. Però anant la Francesca Lollobrigida al davant, no fa més desgast i no estaria més còmode anant al darrere? Pregunto. Bueno, jo crec que el que està fent, no, ara, veiem a totes les seccions buscant... Ui, veiem aquí que s'entrebanquen les mexicanes. Les mexicanes, sí. Però veiem que el ritme ha pujat molt. Segurament el que està buscant ella com a cap de la selecció és col·locar-se en la posició correcta i en seguida es recol·locarà. Veiem les holandeses, no? També. Com agafen ritmes continus i volen dirigir la cursa. Corre molt bé a Holanda. És un país de patinatge, juntament amb Colòmbia, que ho fa rodes, a Holanda, a gel. Holanda és un país, diguem-ne, que orogràficament és molt pla. Molt pla. Molt pla, diguem-ne, tot el país, i això segur que ajuda. Té una cultura de patinatge, és la cultura de patinatge més gran d'Europa. Sobre gel són els reis, l'esport rei, es veu a la televisió, hi ha tot el que podríem veure aquí, semblant al futbol. I s'estan començant a traslladar gent de rodes a l'estiu, no?, i després passant a la part d'hivern sobre gel. Dues mexicanes amb... No, i... Dorsal... I Polònia. Sí. Aviam, aquí és el dorsal 101.
És això, el 101 d'Indonèsia, és la Alifa Media Namasta. Anava, en aquest cas, obrint el grup capdavanter. Bé, el grup, podríem dir. El grup, de moment, el ritme... Si ens ha costat pujar una mica i s'ha despenjat, seran poques corredores. Perquè el grup encara està molt compacte. Ja ara veurem, són 8 corredores per categoria i de cada país, màxim. Doncs no vol dir que totes s'inscriuen, perquè la selecció, clar, finalment s'inscriuen també velocistes que després no correran, perquè seria una pèrdua de temps. Crec que és l'equip, o bé el de Xina Taipei o el de Sud-Corea. Sí, també el veiem justament a darrere, l'última posició. Sí, el de Xina Taipei, exacte. Veiem que el mallot és idèntic. Canvia una miqueta només el color. El lateral i el degradat del color, no? Exacte. Però ja està. Sí, sí. L'equip coreà, l'equip sud-coreà, capçalant en aquests instants aquesta marató femenina dels Jocs Mundials de Patinatge, els World Roller Games, Barcelona 2019. Una imatge absolutament innovadora, insisteixo. Les patinadores avui envaïn l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Mai hagués pensat que hauria això a Barcelona. Doncs mira. Tant de bo pugui repetir cada any. Hi ha alguns ajustaments organitzatius que potser s'haurien de millorar, però en fi... Veiem la primera escapada. Primera escapada, eh? Sembla que és Marike Trump de l'equip alemany. A veure si podem confirmar si és l'Alemanya. Sí, efectivament, és l'Alemanya. Sí, sí, efectivament, aquí la tenim, l'Alemanya... Maire Ketum, amb el dorsal 155. Sí. Exacte, la Maire Ketum, que té... Una escapada en solitari, això... Però, realment... Això és que vol accedir a curses. Exacte. No crec que sigui un intent d'escapada purament. L'únic que vol és fer una carrera dura i evitar que les velocistes colombianes, que estan molt ben protegides, segur que les porten molt ben protegides, que al final puguin optar a la medalla d'or. Bé, em sembla que ara ja faran la primera volta... No, encara no, han passat a la plaça Francesc Macià i ara continua per enfilar la plaça dels Cinc d'Oros. Aquesta baixada ja veurem. Sí, sí, aquí... Es farà molt ràpid, podrem parlar molt tranquil·lament durant la pujada, però la baixada segurament... No, ja hem vist la primera escapada... Aquest és el moment de l'escapada de la Maire Ketum, el moment que deixava el grup, eh? Sí, accelerar en baixada és molt senzill, desgasta molt poc. I mira, veiem, no? Mira, està clar que el ritme, aprofitant la baixada... Ja accelerat, les colombianes... Sí, sí, que no volen deixar-se sorprendre, encara que estem a l'inici de la prova, eh? Si a la baixada et deixen massa avantatge i arribes a la pujada amb aquesta distància... Costa molt recuperar. Clar, la pujada es fa molt dura. És una caiguda aquí d'una patinadora, sortosament sembla que sense més conseqüències, tret de... que no podrà segurament enllaçar amb el grup, no? Difícilment, no? El ritme que hi ha al grup, i més amb aquesta petita escapada, tot i que a baixada, si t'esforces una mica, pots recuperar. Jo crec que l'escapada s'ha acabat, eh? S'ha acabat. Jo crec que era un intent d'accelerar el grup, d'evitar que les velocistes... Per provar una mica, no? I ensenyar les dents, eh? Diem que estic aquí, eh? Sí, estic aquí, el ritme no pot ser aquest. Estic segur que totes les seleccions volen que les seves velocistes arribin fins al final i puguin optar a la medalla d'or. Perquè, presumiblement, si no hi ha una escapada clara, la prova acabarà amb sprint. En principi. En principi, sí, eh? Sí, si la cursa va dirigida cap als fundistes d'un parell de seleccions, ja veurem com comencen a provocar escapades per intentar desgastar tots els velocistes, els sprinters. I a la prova de noies, de moment, estic veient el líder de les seleccions encapçalant. I avisant que ara compta que hi ha el gir. Hi ha el gir, aquest gir és complicat, no? Molta gent... Exacte. Ja veurem, això dintre d'un parell de voltes, veurem com s'ha començat a estirar, les gas de la gent, a més amb aquesta pujada que es fa molt dura. Sí, han completat, doncs, la primera volta, les corredores, amb aquestes 276 participants inscrites en aquesta marató femenina del World Roller Games, els Jocs Mundials del Patinatge a Barcelona 2019, enfilant, doncs, la segona volta
Per tant, hem de comptar que porten aproximadament uns 8 quilòmetres després d'aquests 15 minuts, 45 segons ara mateix. Veiem aquí a Margetum, no? També encapçalant una de les línies. Se'm fa estrany, que les caps de selecció, que normalment són les que escoltaran, també pot ser, no?, que estiguin intentant posicionar, marcar el ritme, i després en seguida es guardin. Clar, clar. Ja veiem, el desgast de la pujada, mans als genolls, amb força. Sí, sí. No, i això... Una marató amb una pujada inicial, no? L'àcid làctic que s'acumula, i fins que comença a tolerar, ja veurem, no?, que les dues primeres voltes seran molt dures, sobretot a la part de darrere. Davant sembla tot fàcil. Sí, sí. Sembla, exacte, que van lliscant, sí. I mai més ben dit, eh? Exacte. Efectivament. Efectivament. Ja, tornen a accelerar, eh? Tornen a accelerar. Crec que és una... Una Xina Taipei. Exacte, una corredora de la Xina Taipei, que s'ha posat en primer lloc. L'equip holandès està molt habituada a córrer maratons. Allà es corre sobre el gel, es corren maratons, tant a pista com en obert. I estan molt acostumats a maratons, després a l'estiu també corren, i corren en 3x10. Tenen una configuració totalment adaptada, no, a les maratons. Al dir 3x10 vols dir 3 rodes? 3 rodes de 125. De 125. No, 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 sí, està bé, està bé. Bueno, és només per aclarir-ho, no? En canvi, és... aquí les primeres van a 4. I la resta de corredores, sí. Durant les primeres, per exemple, patinen durant tot l'any, tant a pista com a circuit, el màxim és 4x10. Realment, fer el canvi de rodes d'una jornada a l'altra és una petita adaptació, i moltes d'elles estan tan acostumades a patinar amb el 4x10, que és amb el que treuen el seu 100%, i no fan aquest canvi. En canvi, l'equip holandès segurament ha preferit patinar amb el que ha patinat la resta d'any, que segurament corren més maratons que troben de pista. Superen ja la plaça Francesc Macià i ja enfilen la Diagonal al fons, la continuació de la Diagonal, hauria dit, fins al pròxim gir, que serà la zona universitària, per després tornar ja cap a la plaça dels Cinc d'Oros, és a dir, la confluència del Passeig de Gràcia amb l'avinguda de la Diagonal de Barcelona. Tot el grup important, diguem-ne, on es juguen el campionat del món. Exacte, on es jugaran les garrofes. Continua, diguem-ne, en principi estirat, però molt compacte, lògicament. Sí, es marquen un màxim, no?, de 3 línies, però, bueno, pel que veig, no hi haurà, pel moment, fins a una parella de voltes més, alguna escapa de sèrie. Sí, el que trobo curiós, o vaja, per exemple, fa una estona les italianes, darrere de la Francesca, anaven, diguem-ne, com molt en formació, no?, una darrere d'altra. En canvi, ara estan com més desperdigades. En canvi, les que van més en formació, veig a les franceses, no?, potser, les que van al davant. Sí, l'equip francès... Però entremig hi ha una belga. Sí, això pot ser que a vegades es coli, no és tan rígid, igual com el ciclisme, també col·locar-se entremig d'un equip de ciclisme costa més per la posició de patinatge. És molt més flexible tot. Sí, sí. S'ha colat, va a bon ritme, segurament no els dona problemes. I a l'Amèrica Tun, eh? És que sí? Sí, exacte. Sí, l'Alemanya. Jo estic segur que l'equip francès porta molt ben treballant, tant el masculí com el femení, això ja ho he explicat en l'altre. Anterior, estic segur que faran un gran paper i així, es nota moltíssim. A més, corren moltes maratons. Sí, sí. Durant l'any i tenen resultats aquí a Europa. Les espanyoles les hem vist en algun moment, ara les veiem aquí en segona fila en relació a la nostra càmera, allà les veiem. Compactes. Molt compactes, sí, sí. Sí, Francesca, l'estàvem veient que pujava. Segurament ha anat a buscar la resta de l'equip. És molt important, no?, anar protegit dins del teu equip. Sí, la corredora belga en aquesta prova, no?, sí. Es troba una miqueta sola. Sí, diguem-ne que s'aprofita, d'alguna manera, de la feina de les franceses, en aquest cas, no? En aquests minuts. No? Sí, allà estan les italianes, que jo deia que no... Ja les ha anat a buscar, eh? Sí, sí, la Francesca, que és la líder de l'equip. Ja veiem, no?, com es posa... La Francesca Lollobrigida, ara en segon lloc, fàcilment reconeixible per el cabell. És fàcil. Cabell de color rosa, eh? Sí, sí. No cal dir que no és cabell natural, eh? Les coses que ho siguin. Aquí estan, doncs... La cua, no?, del grup. La cua del grup. Diguem-ne que aquí a la cua tot és una miqueta més anàrquic, almenys és la impressió que donen. I per davant hi ha les favorites, hem vist les italianes, també hem vist en uns moments les coreanes, les holandeses especialment, molt... Ara les italianes treballant com un autèntic equip.
el primer lloc ara mateix, la dorsal 84, que és la Laura Lorenzato, seguida de la Francesca Lolo Brígida. Aquesta noia va estar corrent un equip aquí espanyol, a Castelló, i és una gran corredora de maratons. Ja veiem, no? Està tirant de la cursa, la Francesca darrere, estic segur que la cursa serà per la Francesca. Sí, sí. I la resta d'equip segurament entra en relleu, no? Dintre d'alguna volta. Val a dir que aquesta marató té premis en metàl·lic, eh? En total es repartiran $34.000. Bé, en concret, per cada una de les dues maratons, la femenina $17.000 per cada una de les dues categories, la guanyadora s'emportarà $10.000, la segona s'emportarà $5.000 i la tercera $2.000. Aquests seran els premis en metàl·lic per la prova de marató. Ja s'acosten al... breu arribaran al Palau Reial, bé, encara els queda una miqueta. La pujadeta forta aquí al final, eh? Sí, sí, no, realment, quan circules en cotxe, doncs potser no te n'adones, que hi ha aquests pendents. Sí, quan vas en patint. Però aquí veiem, no?, aquí col·locat l'avituallament, justament a un lloc on es desacelera moltíssim. Exacte. I aquí, realment, aconseguir l'avituallament, doncs potser no és fàcil, eh? Perquè la zona d'avituallament és petita, diguem-ne, un parell de taules, escassament. I aquí sí, que... Sí, però normalment, no? Ara agafa la primera de la selecció i passa a l'aigua. De moment, en principi, no crec que ningú estigui patint. A més, tenim bona temperatura, de moment. Els nois segurament pateixen bastant més. Exacte. Segon pas per la part més alta del circuit i, per tant, ara una bona part de baixada. En la primera volta hem vist que aquí hi ha hagut estirades, hi ha hagut l'escapada de la Mary Ketum. L'escapada, diguem-ne, posar a prova una miqueta. Sí, accelerar una miqueta la prova. Per aviam com reaccionaven els rivals. Molt de nivell, tot i que les màsters no corren en categoria absoluta, el grup encara segueix compacte. Bastant compacte, sí, sí. Hi ha hagut alguna menjada puntual, exacte, però tothom segueix en el grup. Les colombianes que volen prendre protagonisme ara. Sí, sí, fixa't, veiem l'equip colombià compacte tota l'estona, encara queden alguna que està per darrere. Sí. Però l'equip italià igual, sembla a mi que va quedant disposada aquí la configuració, no? Ningú vol que l'agafin per sorpresa, o bé una possible escapada, o bé... Ja com hem vist aquí, i menys a la baixada. L'equip coreà, que el veiem una mica despenjat. Sí, sí, una mica despenjat i una mica nàrbit, no sé si... Sí, potser hauran tingut algun problema o alguna patinadora que hagi tingut. Potser alguna corredora júnior, velocista, que està darrere i no estem veient el grup de davant i poder veure, no? Si ve en Xina Taipei... Les equatorianes aquí en primer terme, també. Les xilenes... És estrany que les coreanes haguessin desaparegut així. Sí, les espanyoles les veiem allà a la dreta. Han corregut molt compactes, encara no han sortit a la cara davant. Estan estalviant forces perquè tot començarà segurament. Jo crec que a partir de la següent volta començarem a veure. Exacte. A veure, portem dos passos, oi, ja, per la plaça 5 d'on. Portem dos, eh? O sigui que... No. Estan a punt d'arribar al segon pas. Exacte, exacte. O sigui, per completar la segona volta. Recordin que en són 5, eh? Això és una altra escapada. Això és una altra escapada, eh? Sí, senyor. Corredora americana amb el dorsal 147. La dorsal 147, que és la Corinne Stoddard. Dorsal 147, que s'ha escapat. Em sembla que era amb una... Amb l'Alemanya Marquet. Eh que sí? Sí, l'estic veient. Va tirar molt còmode. Del grup m'ha semblat estrany que la resta de companyes, que també té companyes campionats del món de marató... Se la veu molt sola, diguem-ne, no? Se la veu molt sola, tenint les companyes que són realment fortes al marató. Sí, sí. Bé, l'escapada ha quedat en no res, ha estat foc d'encenalls, poca cosa. L'equip italià està molt junt, molt davant, molt controlada la cursa. Ja veiem com Francesca s'ha amagat al mig i ara porta dues companyes de davant. I ara patinadores de diversos països, veiem aquí amb aquesta filera, les espanyoles que també es posen al grup i no es deixen. Ja veiem l'equip alemany, no? És una mica independent, però sí que està tot junt. El moment de col·locar-se les posicions del cap de cursa és a la baixada. La pujada té molt esforç, és molt més còmode anar darrere. I aleshores que la feina la facin les corredores que no tenen... Veiem alguna corredora colombiana que
de pelucista, que ha decidit això, no, la seva prova. Sí, les veiem aquí passant per la línia de meta. La Bresbri, de Club Patí Barcelona, companya de curses de tota la vida, que està inscrita, no?, com a absoluta a la categoria Open, i no forma part de cap... Doncs està allà davant, està molt està bé, davant, no? Exacte. Està molt bé. Es dedica tot l'any, ara mateix està corrent maratons a tota la Copa d'Espanya, i estic segur que està encantada de poder estar aquí davant, juntament amb les millors de cada selecció. Sí, sí. És el que permet, no? Això no, podria ser. Hi ha algun gran corredor que no està dintre de la secció per... El motiu que sigui. Gel, o perquè no... Podria ser que aparegués aquí i donés la gran sorpresa. En aquest sentit, jo crec que és un encert de la... Sí, perquè permet, no?, que realment el millor ho aconsegueixi. Sí, sí. Tot i que tindrà equip, és molt important. Continuen avançant, doncs, per la Diagonal, per enfilar el que seria ja, que serà el segon pas per la plaça dels Cinc d'Oros, la confluència de la Diagonal amb el Passeig de Gràcia. Serà el segon pas. I, per tant, per iniciar la tercera volta, les 5. Sí, no, com que s'està apropant ja la corba i tot es deixa una mica d'accelerar. Ara arriben a la... Francesc Macià, eh? Això és Francesc Macià, efectivament, a la plaça Francesc Macià, i per tant ara sí, diguem-ne, la part més ràpida, jo crec que és aquesta, des de Francesc Macià fins a la plaça de Cinc d'Oros, és la part on l'avinguda Diagonal tendeix més a baixar. I, per tant, les patinadores, clar, les que van al darrere, doncs poden aprofitar-se i descansar. Ara mateix estan descansant. Eh? És una de patinatge, no?, que estàs corrent una marató, són molts quilòmetres, portes un bon ritme, però sí que no és l'atletisme, que no us para mai, o el ciclisme, inclús, no, la cadència no pot deixar. Patint, a vegades, per posar el genoll i descansar una mica. Sí, sí. Mirar de desgastar-se el menys possible, perquè, insistim, estem parlant de velocitat, i per la velocitat, doncs, convé que sí, ser, arribar el més descansat possible. Pot ser un superfundista que en una prova de marató, si fos una doble marató, les coses potser canviarien, ja arribant a les bases, però en una hora de cursa, si vas darrere dels companys protegit i ets un gran sprinter, pots arribar en molt bones condicions, fet, al final, eh? De fet, hi havia un gran sprinter dintre d'un dels equips internacionals. Era el millor sprinter de tot. Sí. Tenia un equip pas. El portava fins al final. Aconseguia guanyar pràcticament sempre. Sí, sí. Els grans fundistes, el que tenen que fer? Provocar escapades i guanyar escapats. Si s'apropava l'sprinter que anava protegit, no tenia l'opció. En aquest sentit, és, diguem-ne, entre totes les cometes que vulgueu, similar al ciclisme, en el sentit que els sprinters a les proves, a les etapes més aviat planes, doncs, diguem-ne, que van protegits pel de l'equip, i quan els llencen, aleshores, exacte, ells a la part final és quan poden... Sí. Exacte. Sí. Hauré de veure després, no?, parlar amb els integrants d'equip espanyol i veure la duresa, no?, d'aquesta pujada, que estic segur que si no hi ha hagut més escapades, ja no ha hagut escapades al principi, segurament és degut a aquesta pujada. Arriben ara sí ja a la plaça Cinc d'Oros i, per tant, enfilen la tercera volta, eh? Ah, inicien ara la tercera volta. Tot molt compacte. Sí, sí. Realment, en aquest sentit, encara veurem si hi haurà una... En ciclisme diríem una volata, diríem els italians, un sprint, eh? Sí. Un sprint massiu. Sí, jo crec que ha estat tot molt tranquil. Bé, aleshores hem d'entendre, o es podria entendre, que les que són millors sprinters els interessa una arribada massiva, no?, per entendre'ns. Bueno, que l'esprint serà, es llançaran les que no han de guanyar, llançaran l'esprint. Sí. I a l'última corba les deixaran ja perquè facin tot el tram aquí on estem nosaltres, elles soles. A més, sent baixada no hi ha problema que t'acabin avançant. D'acord, però aleshores una patinadora que no sigui bona sprinter, aleshores potser li interessa escapar-se per evitar l'esprint. Clar, però si la seva companya sprinter és que vol guanyar aquesta cursa, per ordres d'equip... Per ordres d'equip, no, diguem, no t'escapis. Sí, jo crec que és un circuit, que realment no estem mai... Crec que ara ja començaria a tocar a veure algun intent, alguna escapada. Crec que és un circuit
molt dur amb aquesta pujada tan llarga. Clar. I seria molt dura per aquests sprinters. I crec que els futbolistes en aquest cas tindrien avantatge. No estic veient gaires escapades, veig equips molt, molt sòlids. Bàsicament veiem els equips molt compactes, en general. Sí, veiem així cap a cap atac. L'equip italià... Manté conjunt. Sí, amb un equip tan gran com l'Italia, que és una selecció que, juntament amb Colòmbia, sempre porta el màxim possible d'atletes. Sí, sí. Poden permetre, tenen molta qualitat. Acabant de superar el carrer Montaner. I no ja s'anava. A més, l'equip italià té una tradició, no?, el patinatge de velocitat. El patinatge de velocitat fa pràcticament des del 90, més o menys, el 91, quan va ser el primer mundial en línia. Abans es patinava tot en 4, en 2 i 2. L'equip italià dominava abans, ja era molt bo. Ara, en línia, ha sigut també amb Colòmbia i de la part asiàtica, no? També Corea, els equips més forts amb millors resultats als mundials. Han deixat enrere ja la plaça Francesc Macià, per tant, d'aquí a molts pocs minuts arribaran a l'extrem superior del circuit, a la zona universitària, per tornar a final diagonal avall, anar a buscar ja la quarta volta, la penúltima d'aquesta marató de Barcelona dels Jocs Mundials del Patinatge, els World Roller Games. El canal Esport 3 ha seguit fil per randa des del passat dia 4 de juliol, com ha començat fins avui, última jornada de les competicions de velocitat. Hi ha alguna prova més i aquesta tarda vespre serà quan es farà la cerimònia de cloenda d'aquests World Roller Games Barcelona 2019. Italianes, sí, novament, sí, controlant. És el seu estil, habitual. No, amb maratons, normalment, no són l'equip que llança... Són l'equip a batre, no? Ja veiem, no?, com van tan juntes, protegint i vigilant a la resta. Tenen la capacitat, no?, d'adelantar tot l'equip. Sembla que són gairebé 8 integrants. Adelantar-lo costa bastant. També amb l'equip colombià, no? S'ha col·locat a darrere. Les has d'adelantar, tenen temps per veure't i... És difícil provocar una escapada amb tanta gent mirant-te. Sí, sí. Francesc, sembla que són la categoria mestre, l'equip mestre aquí darrere. Aquí tenim, dèiem, les portugueses i les italianes, però al davant... El Xina Taipei. Tenim una patinadora de la Xina Taipei, és el dorsal 29. En aquest cas estem parlant de Yuxin Chang. Yuxin Chang. Efectivament. Va, és una mica el que ens sorprèn, no? Que durant molta estona veiem els equips amb diguem-ne, en perfecta formació, però en canvi hi ha equips que... bé, la Xina Taipei... Sí, però abans també hem vist les patinadores de la Xina Taipei que anaven juntes, però ara una, diguem-ne, s'infiltra, no? Sí, és possible, no?, que l'equip de la Xina Taipei, ja he explicat anteriorment, entrenen a ritmes, sí, vulgui marcar un ritme, li és igual si les companyes estan protegides al darrere. Ja veiem, no?, com la seva companya ja va buscar-la, sí. I el que volen és imprimir molt de ritme a la cursa, quan es posen davant i comença a xinar i comença a endurir aquesta cursa. Veiem amb allà, és una gran corredora de maratons, també corren moltes i ho fan molt bé. La veritat és que tenen unes rivals molt dures, molt difícils, però estic segur que ho faran molt bé. Estan molt preparades aquest any i ha fet molt bones curses. 35 minuts gairebé ja de cursa, per tant... Jo diria que van bastant ràpides, perquè, clar, estan enfilant ja les tres voltes i mitja, podríem dir, ens quedaria una volta i mitja per acabar, i estem... És l'arribada fins aquí baix. És l'arribada fins aquí baix, però, va, aquí baix és una... Sí, ja ho he comentat a l'inici, no?, la pujada realment sí que ralentitza, però no ralentitza tant com perquè... Mira, veiem com la component italiana vol agafar el lloc... Sí, sí. Volen totes resituar-se, L'equip gran acaba manant, no?, perquè si hi ha un petit toc, jo l'acelero, l'altre també, però el meu equip m'empenya una mica. Sí, sí. M'acabo guanyant la posició, a més. Entrar al mig d'aquesta conformació de gent
molt complicat. Sí, sí. Arribant ja al Palau de Pedralbes, per tant, estan pràcticament a punt d'arribar al gir, a la part més alta del circuit, per enfilar novament la confluència. Ara mateix estem a la meitat de cursa. Sí, ara comença a sortir el sol i això també, la temperatura anirà augmentant. Sí, l'asfalt... El cansament i la temperatura, això també pot passar factura més d'una, eh? Segurament. Sí, estic segur, no? Bueno, la, ja han arrencat, ja han escalfat. Jo crec que potser els hi va bé, no? Una mica de calor, sí, et posa en situació, però estic segur que els nois ja començaran amb l'asfalt molt calent, no? Que l'asfalt està fred i encara que doni una mica el sol no hi ha tant de problema. Van amb molta velocitat i l'aire t'aixuga, per així dir-ho. Sí, sí. En la marató masculina, en tot cas, la temperatura no l'afrontarà més. Clar, el terra estarà calent i segurament els veiem arribar, no? Com va passar l'altre dia, l'última cursa també van acabar exhaustos. Sí, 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 absolutament. D'aquella calor que feia, la humitat. Doncs ja enfilant el grup, que continua bàsicament molt compacte tota la cursa. I ara el gir. Aquí el tenim. Amb les patinadores de la Xina, no? Taipei. Després d'una pujada sense ritme. Sí. Ja veiem, que aquí és el moment per l'interior on totes les patinadores intenten avançar, esgarrapar alguna posició. Ah, aquí està, sí senyor. Sí, sí. Les patinadores de la Xina, Taipei. Estem veient una carrera còmoda per aquestes corredores. No... Són Chao i Chen. Bé, Chen n'hi ha dues, eh? Chi Yuchen i Jin Yuchen, eh? N'hi ha dues, però aquí és una de les Chen, eh? Aquí les corredores germanes Chen, no ho diríem, però en fi, en qualsevol cas, que no se m'enfadin, sisplau, les patinadores de la Xina Taipei. Us he comentat, no?, abans una mica sobre rodes, que hi ha diferents possibilitats de diàmetre des de fa un any. M'assembla veure una colombiana una mica despenjada, eh? Sí, com he dit, no? Al final els integrants de la selecció són qui són. Hi ha velocistes purament de 100 metres, és un que a partir dels 500 metres ja comença a passar malament. Sí. S'inscriuen per participar-hi, però quan no arriben... Clar, vull dir, no totes són... A basades fundistes, per entendre'ns, eh? Exacte, no són totes fundistes. I l'equip espanyol també... Perdó, sí, no és l'equip alemany, no? L'equip alemany. És l'equip alemany, no confondre's. Que clar, amb aquest maillot ens feien confondre. Veiem una júnior. Sí. Que està en primer lloc. Xavi Geiser. Mariquet. Sí, aquí. La Tina Rumpus, també la tenim allà al grup. Una holandesa per aquí, una... Aquest és l'equip portuguès, exacte, sí. Sí, no, clar, és que aquí estan representats tots els països, eh? O moltíssims, vaja. Sí, de fet, hi ha rècord històric, no?, pel patinatge de més països inscrits, amb gairebé... No sé exactament, no?, perquè algun ha faltat, finalment, però em sembla que eren uns 60. Està molt bé. Sí, això, el patinatge està creixent, no?, aquests World Rally Games... Són les segones expressions, no?, de creixement. Va estar el patinatge de velocitat, va estar als Jocs de la Joventut l'any passat d'Argentina. El World Games va tenir una gran acceptació, no?, com a possible esport als Jocs Olímpics en un futur. Cada vegada es veu més patinatge, no?, inclús aquí al nostre país. No paren de créixer. No paro de veure créixer clubs petitets, de moment. Hi ha hagut una caiguda aquí, atenció. Hi ha hagut una caiguda que ara veurem repetida. Aviam, aquí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do la caiguda, Déu-n'hi-do el cop aquesta patinada. Sí, com veieu, heu comentat també tres vegades, que cau una i la gent salta. Veiem la primera escapada. Primera escapada, eh? Primera escapada. Mariquet, un tip d'escapada. Sí, sí, aquest ja se la veu amb força, eh? Aquest va de debò, eh? Ens en fa estrany que ho intenti totalment sola. Sí, sí, sí. Mariquet, un que intenta un atac... Aquest és el moment en què s'escapa, eh? Aquí ho veiem. L'has agafat... Sí, una mica de sorpresa, eh? Sí, sí. Un atac molt, molt llampant, molt ràpid, molt fort, de Mariquet Tum. I veurem si té recorregut o no aquesta escapada. Si el grup segueix amb la mateixa dinàmica d'anar a ritmes tranquils i còmodes, Mariquet Tum... Potser és una corrada molt potent, és que pot arribar fins al final a aquest ritme.
Aviam. Ja veiem una doblada també, comentant, no, que sí, la diferència, no, entre el Master 60 potser i l'absoluta era molt gran. Evidentment. I ho veuríem. Sí, sí. Ara que tu, mans enrere, per, potser per, per... Sí, això és per... per mi és molt habitual i ho veig molt normal. Realment, al final, el que intentes, no, és estalviar el màxim possible d'energia. Els braços no els necessites per mantindre un ritme constant. Es posa a l'esquena i els treballes amb el tren. Els velocistes sí que l'utilitzen molt, els l'utilitzen braços. L'utilitzen moltíssim, sí, t'ajuda moltíssim a accelerar, a agafar ritme. Però, clar, per mantenir, si no pots anar sempre a tope, la manera del patinatge d'anar a ritmes és amb el braços de darrere. Sí, sí. Bé, són uns quants metres els que té Mare que tot d'avantatge. A veure, aquesta imatge es fa difícil de poder veure a distància, però estem arribant a Francesc Macià. Metres d'arribar aquí al costat, des de Gràcia. Exacte, aquesta és la... Ja veiem, la baixada realment fa una pujada així una mica lenta, però els ritmes no baixen en 10 km per hora. I Mare que tot que continua... En canvi, la baixada sí que... Sí, sí. Continua, escapada. Però, evidentment, els atacs i la velocitat s'agafa en aquest sentit del circuit, sí, sí, eh? Vull dir, sí, venint vull cap aquí. Sembla que no m'he equivocat quan jo deia que em semblava que tots els intents estarien a la baixada. Sí, sí, evident. Perquè s'han agafat molts més metres i a la pujada el ritme finalment, no? Tot i que vagis a roda, no és tan còmode la roda. Però em sembla que l'atrapen, eh? Sí, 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 l'atrapen, sí, i intenten demanar que tu... Estava pensant, la seva estratègia és endurir una mica la cursa, té la capacitat de fer-ho gairebé sola, sí, perquè sí, estic segur que al part darrere s'ha d'estar patint la ruta fins a altres bons corredors de marató, sí, de l'equip alemany, i crec que potser la cursa va per ella. Ara li toca descansar, eh? Sí, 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 tu, sí, veu, aquí amb tranquil·litat. Em fa estrany, que cap altre país ho intent. Sí, sí. Bé, de fet, Mare que tu, ho he intentat dues vegades, ja de moment, una per provar, aquesta que semblava un intent més seriós. Francès, ara també. Sí, sí, si portugueses equip, molt pendents. Si sí, algun equip havia de seguir amb aquesta reescapada, sí, era l'equip francès. Em sembla que era... L'equip francès corren molt bé els maratons i després d'una escapada, el més dur que hi ha és que tornin a fer una escapada. Clar, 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 clar. Sobretot per corredors que estan a la part de darrere, quan dius, arribo, pom, una altra ja és quan acabes de perdre el fil del grup. Sí, sí. Jo, vaja, si no ens hem descomptat, crec que el pas per la conferència de la Passa de Gràcia, pel pas de 5 d'oro, serà el pas de la quarta volta, no? Sí, 43 minuts... Sí, jo crec que sí, no? Vaja, si no m'he despistat. Mira, ja arriben a la plaça, 5 coros, i per tant, els aplaudiments del públic que està seguint aquesta prova. Per tant, quan tornin a arribar aquí, ja baixaran a la meta. Entenc, si aquest és l'inici... No, aquest és l'inici de la quarta volta, perdó, eh? És l'inici de la quarta volta. Per tant, quan arribin aquí, en faran una altra encara, eh? Has de fer la cinquena, òbviament, sí, sí. Els dos contessin. A veure, que tenim una colombiana aquí. Aviam la referència. Un salt 166. Estem parlant. 166, ho veig bé, o 66? Porta el dorsal una mica a la part de davant. Això els àrbitres, se'm fa estrany. Sí, es fa difícil de veure, eh? Se'm fa estrany que ho portin aquesta posició, no? Els jutges normalment t'obliguen a posar totalment lateral perquè a l'alçada de la cuixa, eh? No a la cintura, perquè es pugui veure molt bé i això pot donar en cas d'esprint molt ajustat. Pot ser motiu de sanció, de desqualificació, no? No tant de sanció, de que el jutge no ho vegi bé i en cas de dubte, si ho veu millor de l'altre, que sigui per l'altre. Sí, sí, perquè tot l'equip colombià... El 266 estava mirant jo i és l'holandesa, per tant... L'estil clàssic és el que porta l'holandesa. Exacte, que és així com s'ha de portar. 166, pot ser. 166, pot ser. M'ha semblat que sí. 166, sí. Home... La gran campiona, eh? La Johanna Viveros. Sí, sí, sí. Sí, sí. Nosaltres mirant el dorsal i no li miràvem la cara. La cara. Hi ha hagut a punt d'haver-hi caiguda aquí, eh? A punt d'haver-hi caiguda en el gir, finalment. Hi ha una caiguda. Una... No, sembla que no, eh? Sembla que no hi ha hagut caiguda, però sí. Ah, sí, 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 sí. Sí, una. Sí, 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 ho deia, mira, aquí està. Ja veiem, no? La posició de seguretat, no? Perquè
que d'un cop estigui del màxim projecte. És a dir, no braços a sobre, exacte. Per tant, un punt tan complicat com aquest, era la posició de seguretat. Ha semblat que era una holandesa. Una holandesa. Sí. Sí, a més, intentar aixecar-se en aquests casos, no? Quan t'estan saltant, probablement el que acabes provocant és que pateixes molt més, et donen un cop molt més fort, i és millor estar-se aquí. Doncs una holandesa cobrint, i en segona posició és la Johanna, la Johanna Viveros, sí. L'holandesa que ara s'obre, la Johanna Viveros que la va buscar, buscant la seva estela, aprofitant les patinadores, tot l'espai, els dos carrils. Bé, com a la pujada ningú vol mirar, clar. Sempre anar amb més calma, es tracta de reservar forces, les sprinters pel final. Aleshores, haig d'entendre que la Mareike Thum, jo l'esprinta molt bé, però n'hi ha moltes que esprinten millor que ella. Sí, entenc, no? Tal com estava configurada la cursa, que no, ningú estava endurint, potser era més intel·ligent per part de l'equip alemany, que es quedés protegida, però jo crec que la carrera anirà segurament per Katrina Rupkus. O d'aquí s'assumeix, una de les dues. Porten molts anys corrents i totes, de vegades, un cop a l'altre han guanyat. Però, bueno, ja veurem si finalment, no? L'equip alemany està allà a la final. Aquesta és la Lina Maria Rojas, la colombiana, que ara s'ha posat al cap davant de la cursa, quan hem superat els 47 minuts. És que perquè no volen baixar el ritme. Deia Maria Lina Rojas. Sí, sí. Hi ha alguna que va més enllà, algunes que van més enllà dels cons, eh? Se'm fa molt estrany que els jutges no... Ho permetin, no? No en diguin res. No deixa de ser curiós. Pot ser, no?, que si siguin només durant un metre, que no cap de la línia traspassin una mica. I si ara, diguem-ne que els canvis al capdavant de la cursa són bastant constants... Sí, la pujada... Tiana Roda, al final l'esforç és gairebé individual. L'aire no afecta tant. Canvi a la baixada, sí. És quan aleshores es comencen a marcar les diferències i les distàncies, al provar si et segueixen o no et segueixen. Per ara que tu, m'insistim, ho ha fet ja dues vegades, l'Alemanya. Bé, la francesa de categoria màster, de la darrere. Sí, que té molt de mèrit. Tenen molt de crit. Sí, sí. Ja he dit abans, no?, que màster 30, màster 40, és molt probable que les veiem arribar al grup fins al final. Sí, sí. Hi ha un nivell, tot l'esport en general, no? S'està allargant, no?, l'edat de l'esportista, la qualitat de vida ho permet. I ja veiem, de fet, aquí a Espanya tenim un primer campió del món, que estava corrent... Escapada, atenció, eh? Una altra companya. Sí, sí, clar, ara no és la Mareike. Sí. Una corredora de les Júnior, si no m'equivoco. Aviam si li podem identificar... El dorsal. El dorsal, i així el... Veig 43, m'ha fet l'efecte. Sí, Larissa Úrsula Geiser. Larissa Úrsula Geiser, que ha fet un atac en una de les parts del circuit que tendeix a pujar. La qual cosa... Vol endurir al màxim la selecció alemanya, és qui està portant ara tota la competició, la seva duresa, el ritme. Larissa Úrsula Geiser, aquí la tenim. Aquesta primera posició, no sé si d'alguna manera per aparar, Déu-n'hi-do, els metres que ha agafat, Déu-n'hi-do els metres que ha agafat. Si seguia pujada un ritme així, és complicat, ja veurem, no? Estan en solitari a la baixada, el grup s'accelera, segurament per això Itàlia no s'està preocupant gaire. Sí, perquè s'ha mancat que l'han marxat. Perquè a la baixada estan en grup, poden agafar-la molt fàcil, en una escapada individual. Clar. Si veiéssim, per exemple, que trobem masculina el mateix fet en Barcelona, no?, que és especialment increïble amb això, no?, un noi que es posa a primera posició, és que posa en marxa. De mantenir un ritme altíssim durant molts... Això només ho trobem a categoria masculina i només amb aquest noi. Malvar. La categoria femenina és com la festa de corredors, no?, de l'absolut masculí. Sí, sí. Hi ha una persona que és capaç de posar-se al mateix ritme ell sol que amb el grup. Només hi ha una persona al món. I és ell. Doncs mantenint aquest... Ja veiem, que es comencen a apropar i a la baixada, amb que dues seleccions intentin agafar-la, s'accelera tant el grup que l'agafaran de seguida. Però sí que està endurint la prova, no? Sí, sí, totalment. Ja hem vist dues escapades abans
de Mari Ketum, ara venim de l'Arisa. L'Arisa Geyser. Així que l'equip alemany està preparant una cursa dura per algú. Compte que la imatge enganya perquè déu-n'hi-do els metres que té. Mira, si podem comptar, passa amb 50-37 i ara veurem en quan passa el grup. Estic segur que quan arribin a baix... Sí, sí, clar, l'atraparan. La tenen atrapada. El normal és que sigui així. Estic segur. Sí, sí, ha passat 10, 12... 13 segons d'avantatge, ara mateix. 13 segons, que clar, doncs, a aquests ritmes doncs, és una distància notable, però vaja, ara amb la baixada, el que apunta el Roger, el grup anirà per ella, vull dir, directament. Sí, i no cal anar tan a per ella traient braços i accelerant. El propi grup, no, el rebufo i anar canviant, fent els relleus, exacte, et permet, no?, augmentar el ritme sense gairebé esforç. Exacte, i poder mantenir un ritme una miqueta més alt, clar, cada vegada que tira és una diferent. Una diferent, canvia, i també la resta del grup, no?, si la darrere un moment més ràpid es recolza amb tu, sí, sí, tu vas sí, davant, sí. Vas una mica més ràpid, tot va sumant, i és molt més fàcil. Clar, mentre els equips que hi ha al grup, colombianes, franceses, italianes, holandeses, diguem-ne, tenen el mateix interès, col·laboren, òbviament. Col·laboren, sí. Quan ja no el tinguin, a la part final... Sí, que diguem... no els hi preocupa una escapada d'una sola corredora. De fet, sí, ja sí. Veig no, que estan tirats enrere, sí, com dient, amb les mans al genoll, això és un signe, no? Quan no vas amb les mans a l'esquena, vol dir que no vas tan còmode. En general, hi ha algun patinador que patina amb les mans al genoll. Sí. Tenim un corredor francès... Ara no està corrent. Però ja corria amb les mans als genolls i era una màquina corrent les maratons i sí, les proves sí. De fons. Corria amb les mans als genolls, portava la posició correcta, era la seva manera d'obligar-se a patinar bé, però no per fatiga. No és l'habitual. L'habitual és mans a l'esquena i mantenir un ritme. Torna mirant endarrere l'Arisa Geyser. Ja veu que el grup ha d'estar doncs, força a prop d'ella. Sí, una altra pujada sola, jo crec que és sí, mira, les coreanes estan a parlar. Quina diferència de ritme que porta la Larissa, el que porten les coreanes i també les mexicanes amb el mallot negre. I si van directes a... Li està dient que llenci la cursa. Que... Sí, mira, i ho està dient l'esprinter, sí, eh? L'esprinter sí. Està dient, ei, tira tu, que he d'arribar jo. Sí, sí, compte que això s'està accelerant, doncs... A la part de la baixada no, és quan comencen aquestes escapades, que no és ben bé per atrapar l'altra alemanya, sinó que és perquè toca endurir la prova. Sí, sí, ara s'està endurint i el grup ja no és que estigui estirat, no, és que podem parlar gairebé... Estrany, escapades en solitari amb unes pujades tan dures... Sí, sí, quasi gairebé podem parlar de gairebé d'una segona escapada, eh? Gairebé. I ara, pocs metres a veure si veiem amb la moto, no, no, la distància que hi ha fins a les de davant. Sí, ara mateix hem perdut la referència de la Larissa. I aquí tenim la coreana. La primera perseguidora és... El 73. Sí, és Seul Lee. Aquí la tenim, Seul Lee, la sud-coreana. Porta un ritme fort. Sí, sí. I la... L'alemanya, l'Arisa Geyser, que continua doncs, en la primera posició. Ara mateix no sabem si la distància que té... Si la distància que té d'avantatge es manté o no sí, en relació a la sud-coreana. No, amb la moto, si la distància és prou gran. L'equip colombià està molt tranquil, l'equip italià està molt tranquil. Haurem de veure, no? Bé, la Larissa no la veiem aquí, eh? Aquí veiem a la coreana. Aquí està, la coreana Seul Lee. A no ser que ens haguem perdut com era absorbida a la Larissa, no? Perquè ara mateix no tinc clar si la coreana és la primera. Podria ser, una no? Una moto seguint, no?, les escapades. Val, em confirmen que sí, que la sud-coreana és la primera, és a dir, ens hem perdut. Com la Larissa era absorbida, eh?, pel grup, entenc. Val, no sé si la veurem per aquí. Si la veiem, la veurem més a la part de darrere, així que...
Sí, mira, aquí, aquí ara està. Tenim les imatges. Aquí està el moment de la Larissa atrapada, el efectivament. Place, no? Que sí, no, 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 que això, gràcies al, al nostre realitzador, el Ferran Gràcia, que ens ha servit puntualment aquesta, aquesta imatge que no havíem pogut veure, oi? Doncs aquí està la sud-coreana, que continua amb molt bon ritme, ha superat la plaça Francesc Macià i aleshores, vaja, en principi, si no l'ha atrapat abans, el seu Lee... Porta un ritme molt, molt, molt elevat. Bo, eh? Molt elevat. Però clar, el problema que tindrà és que si arriba a l'últim gir, després encara la pujada ella sola. Vull dir, compte que això és molt difícil. Porta un, un ritme molt elevat. La pujada, com he dit, no? És bastant igual per tots. Sí. Que tindrà ajuda en, sí, en pla, sí que es nota moltíssim, anar darrere d'algú. Exactament, sí, sí. En pujada no es nota tant. Si és capaç de mantindre tota la pujada, la distància... Impossible, ja l'estan atrapant. Ja l'estan atrapant, eh? Ja l'estan atrapant, eh? Sí, sí. Perquè és el normal. Per tant, tot apunta que a l'última volta a la pujada aniran juntes i aleshores sí, a la baixada final, això serà un cap piqui pugui, per entendre'ns, eh? Segur, segur. Jo diria, aleshores sí que veurem, sí, a Francesca, veurem a totes les, la... totes les grans estrelles, les colombianes, la Johanna, Viveros, etc. No? Les veurem, sí, a totes. Sí, segur, no?, que després de tota aquesta baixada de Diagonal, quan arribin aquí a Passeig de Gràcia, portaran un ritme espectacular. Exacte. Veurem aquesta última curva, no?, com, com va. Com va aquesta última curva i... I estic segur que haurem despegat increïble la línia meta. Atrapada ja la sud-coreana. I veiem a la Esmerai Ketum, eh? Sí, la Gossal 155, que sí. Sí. Exacte. Costarà que es desgasti, aquesta noia. Sí, sí. Molt de nivell. Però estic segur que alguna de les components de l'equip alemany la veurem en primeres posicions a l'últim quilòmetre, segur. Segur que no serà, després de tot aquest esforç que ha fet, per ella la Gossal. Sí, hem d'estar molt atents a la baixada final, òbviament, perquè serà allà on es començarà a decidir la cursa, sens dubte, els últims 4 quilòmetres. Campana d'última volta. Per tant, el gir aquí a la plaça 5 Coros. Tornen a enfilar per última vegada. La campana d'última volta. Efectivament, tornen a enfilar per última vegada ja cap a la zona universitària. I, per tant, últims 8 quilòmetres de recorregut. Per tant, aquí sí que no s'hi va a badar. La pujada segurament serà bastant compacta. Apuntàvem bastant impensable que hi hagi una escapada. De fet, no n'hi ha hagut. Bé, una, la de l'Alemanya, sí, a la part final. M'ha dit que tu m'hem vist a Larissa. Sí, Larissa... I la coreana, Lissa. I la coreana, sí. Però la Larissa és l'única que em sembla que ha intentat l'escapada pujant. Ah, sí, exactament. Exacte. La resta han sigut en baixada. Ho han fet en baixada, que és diferent. És diferent. Tinc clar, no?, que l'equip alemany el que ha volgut és endurir la cursa. Ja veiem, no?, com s'està funcionant davant. Exactament. Ara mateix, la 258. Podrem veure, no?, qui està en aquest grup. Aquest hi ha Ulbrich, la 258, és la mateixa que encapçala. Per Katrina Rupus, per l'esprint, aposto per ella. Ha estat absolutament amagada tota la cursa. Exacte. La Johanna Viveros l'hem vist una miqueta, hem vist també a la Francesca, ara ja fa estona que les italianes estan com una mica desaparegudes, de la part... Al principi segurament és per marcar, no?, una mica la posició de la selecció, sortir de la part de darrere, sí, i evitar possibles caigudes, i després, com sent les líders, és molt més fàcil anar davant, no?, hi ha un respecte entre grans corredors, es col·loquen a la part de darrere i es reservem fins al final. I veurem, exacte. El grup, doncs, que continua avançant i atenció que... Veiem, insistim, com les doblades... Sí, la doblada a l'esquerra de la imatge, les veiem corredores doblades. I el grup principal, el grup on es jugaran les medalles, que continua a hores d'ara molt compacte. Ara estic segur, que fins que no arribem a la pujada del tot, estem veient aquí que intenta recol·locar-se la gent que està darrere, sí, però crec que veurem amb força una baixada, intentant col·locar, serà una baixada molt ràpida. Jo crec que serà rapidíssima, eh? Rapidíssima. I sí, sí. Jo crec que sí que hi ha alguna selecció, com veiem, als Estats Units, no?, intenta col·locar-se davant, petits grups, no? Però crec que fins a la baixada no veurem realment el ball aquest, no?, de col·locació. Hem arribat a l'hora de cursa i superant la plaça Francesc Macià, per tant, últim tram de la Diagonal cap amunt,
fins al gir definitiu. Aquesta és la nord-americana Dilson Ayala, dorsal 10, que ara mateix estava en la primera posició de la cursa. És a dir, quedaran uns 5 quilòmetres, com a molt, per acabar aquesta prova, aquesta marató femenina dels World Roller Games, els Jocs Mundials del Patinatge Barcelona 2019. Al darrere tenim... A veure, dorsal 15. Victoria, no? Per tant, és l'argentina Rocío Berbel. Rocío i Victoria, 15. Potser. La 87. La 87, sí. Dorsal 87. Sí, que és la Magali Martos. La Magali Martos. Les dues argentines, ara, que tampoc se les havia vist gaire. I ara sí, estan... Al cap de cursa, a més, és molt de sort, no?, que l'americana s'ha posat davant, sí, i que estan una mica menys. Però, vaja, en principi no compten ni les argentines ni l'americana com a favorita. Se'm fa estrany, que la selecció italiana, abans de la baixada, no intenti col·locar-se davant. Sí, sí, realment. Perquè pujar fins amunt una selecció tan gran, igual que t'adalantin, és molt complicat, també és difícil que pugi tot el grup cap a davant, perquè arriba un, el que està davant, veu a una, veu a dos, veu a tres, que comença a accelerar, i clar, que arribi a col·locar-se davant tot l'equip és un esforç molt fort per llevar en primera posició. Sí, sí. Van justament darrere a Colòmbia, segurament s'estan controlant. Exacte. Sí, però van molt enrere. Sí, sí. Veiem aquí a Laura Esbrí i a la part de darrere. Home, la primera... Italiana, eh? I van justament darrere a la corredera catalana. Sí, sí, el 278. Sí, bon. A veure, no acabat de no córrer tota la Copa d'Espanya amb el Club Patí Barcelona. La Laura Esbrí. Esbrí. Sí, sí. I al davant continua la nord-americana, la Dilson Ayala, aquí la tenen, dorsal 10, seguida de les dues argentines, la Rocío Berbel i la Cintia Martos, Cintia Magali Martos. La quarta posició crec que és una mexicana, pot ser? Sí. Sí, una mexicana. Sí, el ballot aquest negre. Sí, normalment és el que llueixen les caminadores de tot país centroamericà. Sí, un any han portat verd a la part superior, però normalment els últims anys han anat en negre. Sí, el verd, perquè és un dels colors de la bandera del seu país. I ja enfilant els últims metres abans de l'últim gir de la part superior, la part més alta del circuit. La zona universitària... La corredora americana no disputarà l'esprint. Està clar. Perquè aquesta pujada, aquest ritme que està portant, perquè la forma de pàtina que té no és d'anar a poc, és d'estar en un ritme molt alt. Això vol dir que a la baixada... A la baixada serà superada, això està clar, està clar. Tinc ganes de que arribi aquesta volta allà a la zona universitària i poder veure com es comença a col·locar tothom. Veiem aquí davant nostre com es entra la... tota la gent, no?, que ha vingut, sí, a veure aquesta arribada. A la zona de meta, aquí, al Passeig de Gràcia. Tots els nois que estan preparats per córrer, que tenim gairebé 500. Sí, sí. 559, em sembla, eh? Sí, sí, són molts, eh? Molts, estan tots aquí preparats per la seva sortida, o sigui, veurem molt de públic aquí a l'arribada. I tant, i tant. Doncs la nord-americana Dilson Ayala tirant de valent del grup, amb les dues argentines, també la patinadora mexicana. Ja hi som, sí, sí. Patinadora mexicana, que és Valentina Alejandra Letelier. En concret. Les argentinetes aquí darrere d'equip holandès. I les colombianes també molt ben col·locades. L'equip espanyol segueix davant, compacte. Sí, sí. I ja enfilem l'últim gir de la part alta del circuit. L'últim gir i començarà, aleshores sí, vaja, les hostilitats, eh? Sí, el que s'ha pogut veure, de fet, en pràcticament totes les baixades hi ha hagut algun intent d'escapada, hem vist la coreana... Sí, menys la primera volta, que sí, com he dit, no, a partir de la tercera avançava jo, la segona ja he tingut un. Veré que tu m'ho he intentat dues vegades, diguem-ne, per provar... Sí, encara segueix en el grup davanter. Sí, sí. Compte amb Maraiketum. Està molt forta. Sí, sí. És cert, no?, a la pista no s'ha trobat còmode molts dels corredors,
a circuit, ja va, a la pista, l'última prova, al 1000 metres, jo crec que ja s'havia adaptat una mica i ja va treure tota la seva potència. Sí, sí. A circuit ho va fer molt bé i aquesta marató m'està deixant sorprès. És una gran corredora, però dos escapades i a més a l'esprint final vol dir que està molt, molt forta. Clar, vulguis que no, hi ha moltes d'aquestes patinadores que... Bé, algunes sí, només fan la marató, però hi ha moltes altres que porten ja molta tralla, sí, perquè sí, porten sí. molts dies de fer moltes proves, i això és un desgast, no? També. No ha passat, no passa habitualment, no? Però igual els 100, per exemple, sí que ho vam veure, no? Que hi ha corredors que venen només a córrer els 100 metres, clar. Són especialistes en córrer aquest, a patinar, córrer aquests 100 metres. Als maratons passa igual, hi ha gent que s'inscriu només per córrer... Les alemanyes, eh? Les alemanyes. Apretant, eh? Per la banda de darrere... Si han fet una cursa dura, jo crec que ho tenen molt preparat. A Alemanya hi ha un dels equips, és la seu, no?, d'un dels equips professionals més importants de tots. I jo crec que tenen molt per la mà córrer maratons i estic segur que veurem que... una arribada als Alemanyes espectacular. Bé, de fet, entre l'escapada de la Larissa i de la Mereketu, diguem-ne, les que més coses han fet són les alemanyes, eh? En aquesta sí, marató, sí, és que hem portat una mica, no?, la direcció de la cursa, de la rudesa que ha de tindre, el ritme que ha de tindre. Colòmbia i Itàlia ho ha portat durant el principi, no?, amb el ritme tranquil. Exacte. Estava molt compacte darrere, no, encara no tenim imatges, no?, de la part central del grup. Però estic segur que estan començant a avançar. Ja veiem, no?, com ara sí que hi ha baralles ja per col·locar-se a la línia central de davant. L'americana ja ha quedat fora, les argentines han trencat el grup de l'Alemanya. Tres alemanyes al capdavant ara del grup. Sardinetes preparada per l'esprint. Sí, l'holandesa que s'enfada amb la mexicana. Maya de Jong, que està també amb una gran corredora de marató, corredora tipus holandès. Sí, sí. Veiem aquí, com l'argentines, una de les companyes s'ha col·locat. Sí. La Berbel, la que s'ha col·locat sí, dins. No, veiem aquí, les mans. No volen que les agafin, eh? És molt, molt important, eh? Això es pot recolzar, pot no pots agafar. Però no agafar ni apretar. Quan veus que t'estan apretant massa, no cal que t'agafis, però t'estan apretant massa, agafes les mans i les teves. Les italianes, eh? Aquí Itàlia, aquí apareixen, ja apareix aquí. Aquí apareixen les italianes. I ja està llançant l'esprint, eh? Sí, sí. Serà un esprint molt, molt, molt llarg. Molt llarg. Sí, sí. Estan apretant Itàlia les italianes, Té moltes corredores, és molt probable que entre... Veiem, com es col·loquen dues. Segurament sí. La que va davant està llançant, morirà al intent. La següent sortirà també. Mira, i finalment deixarà Francesca en primera posició. Veiem, que ha tret el lloc a Alemanya, el cap de la cursa totalment a Alemanya. Exacte. Francesca protegida totalment. Sí, sí, aquí està, amb la cua donant indicacions rosa a les seves companyes, no?, que es col·loquin ràpid. La italiana... Sí, sí. Sempre hi ha algú darrere, no?, una o dues corredores protegint. Una colombiana o equatoriana que s'ha col·locat? No, és Colòmbia. És colombiana, eh? Rivero, és la de les corredores. Sí, 28, és la, no, la Carrero. Carrero. La Nadia Andreina Carrero. Ep, hi ha hagut una caiguda aquí, eh? Em sembla. Sí, m'ha semblat veure una... Com has dit, bé, a zona universitària, no? Està, començaven a esgarrapar-se... Una italiana, que s'ha quedat. Una italiana que ha caigut, eh? Sí, o sigui, hi ha moltes enganxades, no?, i entre les mans a vegades s'enganxa el peu. Les colombianes que estan perfectament situades, les espanyoles estan allà al darrere, en tercera posició en quant a grups. Espanya ha corregut molt tranquil·lament. Esperem que Maite i Mayalen puguin fer-ho molt bé a l'esprint. La veritat és que per arribar a les medalles s'ha de superar aquests dos blocs. Exacte. És una cosa que no és gens fàcil, i menys quan... Itàlia està marcant el ritme, un ritme elevadíssim per evitar, no?, que algú més pugui adelantar. Pràcticament ja una hora, 9 veiem minuts. Com ha tret els braços, està pujant el ritme al màxim. Sí, sí. Tot apunta que això acabarà amb un sprint. Acabarà amb un sprint. Ara, si un sprint estàs, no, i jo estic clar, segur que arribarà finalment amb un espagat. Ho veig molt ajustat, no hi ha hagut grans escapades. Estic segur que això acaba amb un espagat jugant-se-la a la mil·lèsima. Arribant a la plaça Francesc Macià, i per tant, aquesta és, diguem-ne, que és la penúltima recta, eh? Res, en qüestió de minuts giraran estaran cap aquí, a la dreta, estaran aquí a Passeig de Gràcia. Sí, sí, de seguida estaran aquí. Ara ja serà el gir cap a la recta d'arribada aquí al Passeig de Gràcia. Sí, tenim aquí tot el públic expectant, igual que nosaltres. Sí, sí. Tots els nois que han de sortir també mirant, han deixat d'escalfar un moment. Les italianes, les colombianes, aquí apretant tothom. Saben aquí, que aquí ja es llença l'esprint. L'esprint ja va, allò diríem, a tope, eh? A tope, sense fre. Sí, sí, aquí ja és qüestió de
anar cap a barraca, eh? Amb la Valentina Bermúdez, dorsal 17, que està perseguint les italianes. La Francesca Lollobrigida en segona posició, protegida encara per una companya. Per tant, Marike Thum... Tot i els dos sprints que ha fet, encara està aquí davant. Encara està aquí, sí senyor. Ara intenta col·locar-se per reservar-se encara una miqueta més i poder encarar els últims metres en la millor disposició. Però clar, aquí tothom vol resituar-se i aquí és on venen els problemes, aquí, no? Sí, veurem, no? Fins a la curva. Sí, sí. Ja està com dient... No està mi equipo. Em sembla que aquesta és la cosa. La Francesca s'ha posat en primera posició. L'equip francès, veiem, no? Com és molt important, justament abans de la curva, perquè el tros de recta que tenim és un sprint amb molta baixada. Molta baixada, és un sprint d'aproximadament uns 250 metres. Compte, compte. Un cartell que ha caigut de cop, espero que no sigui cap patinadora. Una hora, 11 minuts ja de cursa i, per tant, això està a punt d'arribar. Ja estem aquí a la plaça dels 5 d'Oros. Per tant, arriba la recta final. Alemanya. Alemanya de l'esprint. Alemanya i les colombianes que van a sac. Aquí tothom esprintant. La passada gràcia és prou ampla. Veiem-la. La italiana Francesca Lollobrigida. Francesca Lollobrigida. La feina de les italianes ha estat sensacional. S'ha trobat una mica sola en algun moment, ha criat les companyes, però tot i així té una potència. Impressionant. Francesca Lollobrigida, la italiana, que s'ha emportat la medalla d'or. Al final ha estat la més ràpida amb aquest sprint. Les italianes han preparat bé, recordo, fa escassament 3-4... La caiguda, no?, de la corredora colombiana. Que ho ha fet tot, ho ha intentat tot per poder arribar. Deia que fa 3-4 minuts, dèiem, les italianes, on estan? Han aparegut. Estaven preparant això. Estaven preparant això, eh? I com han preparat... Hem vist com la companya ha llançat tota la baixada. Sí, senyor. S'ha apartat. Penses que hi ha hagut un moment que l'altra companya se suposo que tenia que seguir tirant, veient com s'abraça. L'alegria. Una feina, un treball d'equip increïble. Exacte, amb la dorsal 21, amb la Giorgia Bormida, en aquest cas. Totes les italianes han fet una feina molt bona. Sí, la Laura, no? Aquí les veiem com es reuneixen totes, eh? Totes van acostar-se. Laura també ha estat tirant l'altra part de la baixada. Realment és un equip compacte. Itàlia, igual que Colòmbia, són dos països que tenen unes normes molt estrictes dins del funcionament. Francesca és la cap, qui dirigeix, no? Escoltarem un moment a la Francesca Lollobrigida, la guanyadora de la Marató. En tot cas, quines són les seves impressions, eh? Ja pots respirar, a mi em sorprèn això. Bé, clar, és que el mèrit, òbviament, és de la Francesca, però és un treball d'equip, això està clar. Aquest és un treball d'equip boníssim. Sí, sí, ho han fet i... Bé, no l'acabem de sentir, prou. Ha estat divertit durant la cursa. What's your feeling today? World champion again. World champion in world in the race of marathon. You like marathons? I think, yeah. I like marathon. Yes, m'agraden els maratons, sí. Long ago lost my title, so I'm happy. Que és més llarg que ella. Acostumada, però en qualsevol cas, ho ha fet de meravella. Com m'ha esprintat. És cert, no? Mira el circuit. No corre aquesta... It's very fast, though. Tant a Gé com a Rodes, corres proves de 10.000, màxim 15.000, però per molt que digui, les maratons les ha corregut moltes vegades, les ha guanyat moltes vegades i ho ha tornat a fer. Impressionant, Francesca Lollobrigida. Ha tingut un equipàs increïble. A veure si podem veure la repetició de l'arribada i veure... qui ha entrat en segona posició, ha sigut la colombiana, però no he sigut capaç de veure el dorsal de cara amb la velocitat de la que passava. A veure si podem veure Joana Vivero, la segona i la tercera, perquè ens hem fixat amb la Francesca, òbviament, i com somriuen les italianes, perquè han fet una feina d'equip magnífica per dur la seva líder, la Francesca Lollobrigida, al més alt del podi. Aviam, ara intentarem fixar-nos. Ha llançat l'esprint, però una alemanya, eh?
I la Francesca ha sortit al darrere i anem a veure la segona posició. Potser la colombiana, eh? Sí, tercera, una colombiana. L'Alemanya. Podria ser, podria ser. Ara, identificar... Colòmbia, sí, Colòmbia i Alemanya, sí. I esperarem el... A veure, sí, podem... Si has, sí, pogut, has pogut identificar el dorsal. I mira, rep les primeres felicitacions per telèfon, la Francesca, Lolo Brígida, potser de la seva tia àvia, la Gina Lolo Brígida. Em sembla que d'Alemanya ha sigut Sabine Berg. Sabine Berg. Sabine Berg. És possible, que hagi estat la medalla de bronze. És qui ha llançat l'esprint, ha sigut molt llarg. La patinadora colombiana i la Francesca han pogut adelantar-la. Però que ha sigut Sabine Berg, em sembla, la tercera posició. I ara ens faltaria confirmar el nom de la colombiana, que ens ha semblat que havia entrat en segona posició. Assumpte, Michel, el passaport! Podria ser la Johanna Viveros. Podria ser. Podria ser, no? Podria ser, tranquil·lament, oi? Però, clar, veus tot el color groc, vist des d'aquí sense veure el dorsal, no m'arrisco. Hem acabat amb 1:12, no sabem tampoc la posició de les patinadores espanyoles. Bé, en qualsevol cas, el més important, òbviament, la victòria de la Francesca Lolo Brígida en aquesta marató femenina dels World Roller Games, els Jocs Mundials de Patinatge a Barcelona 2019. Ha estat una cursa emocionant, una cursa en la que hem vist una miqueta de tot, hem vist escapades, hem vist feina d'equip, i al final, la feina d'equip, la feina de l'equip italià, és el que ha acabat portant a la Francesca Lolo Brígida a l'èxit. A l'èxit final i guanyant aquesta marató femenina dels World Roller Games, donant una nova medalla a Itàlia. I amb aquesta medalla, doncs ara mateix, pel que fa a la competició, a les proves de velocitat, que van començar tot just fa una setmana al Front Marítim de Barcelona amb les proves de pista, doncs Colòmbia suma 20 victòries i la resta de països participants en les proves de velocitat ara mateix en sumen 21. És a dir, d'aquestes 41 proves, l'última serà la marató masculina, que també podran seguir a partir de les 10 del matí, d'aquí a 35 minuts, pel canal Esport 3, doncs ben bé la meitat de les medalles se les han aportat la selecció de Colòmbia, que és la gran dominadora mundial. Fa molts anys que no surt d'allà, com he dit, Corea va ser l'última, em sembla que va ser sobre l'any 2006. Això mateix. I fins ara Colòmbia ha dominat totalment. Tindre una pista a cada ciutat permet que el patinatge sigui molt, molt gran. A molts països d'Europa s'ha entrat molta qualitat. Perfecte, doncs. Acabarem aquí amb aquesta imatge de l'arribada de la Francesca Lolo Brígida, la guanyadora de la marató femenina de Barcelona d'aquests World Roller Games. Tornarem amb la marató masculina. Fins ara.